Benvinguts, benvingudes a aquesta sessió. Sabeu que ens agraden els reptes i per tant... I'm going to speak in Catalan, so for those that do not understand Catalan, and then I think that we are going to mix everything, every language. Perfecte, doncs això, moltes gràcies per venir. Tenim un repte fantàstic, tots els que treballem en temes de sostenibilitat tenim sempre aquests reptes difícils, d'intentar resumir, intentar fer una sessió en 45 minuts. O sigui, intentaríem que a la una poguéssim ja començar la tercera sessió. Per tant, amb això, diguem-ne, tenim un repte de temps, però si no som capaços d'assumir-lo, com volem transformar el món, no? Per tant, intentarem fer-ho d'aquesta forma. Si teniu el programa, veureu que hi ha 5 ponents. Malauradament, hi ha hagut un d'ells, que era l'alcalde del municipi de Gran Rafa, el Jordània, que no ha pogut venir per motius pel visat. Per tant, serem només 4. 4 participants, que en aquests 45 minuts intentarem fer algunes contribucions a com podem donar resposta a la cooperació euromediterrània al canvi climàtic. Començo fent les presentacions molt breus, perquè sí que he demanat com volien que els presentés a les 4 persones, perquè algunes han vingut de molt lluny i per tant és molt, crec que tot i que estigui aquí apuntat el seu nom i el seu càrrec, és molt bo que sapigueu breument qui són. Començo per, espero pronunciar-ho bé, la Carolina Zubel. Faré un mateix, estem parlant de Mediterrani, però tenim una noia de Polònia, una persona que ve de Polònia i una persona que ve dels Estats Units. Per tant, farem una visió de Mediterrani, diguem-ne, extès, perquè la Carolina treballa molt pel Comitè de Regions i el SAM doncs, treballa des d'una regió amb clima mediterrani per impulsar, doncs, ja veurem després, una xarxa mediterrània on participa el govern de Catalunya. Com veieu, com que tinc el repte de fer un 45 minuts, em començo a esverar, vaig molt de pressa, cosa que demano ja perdó a les persones que fan la traducció simultània, que espero que em perdonin. Començo presentant breument la Carolina Zubel. La Carolina investiga a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat a l'Escola d'Economia de Varsòvia i a part és de la directora de Medi Ambient, Energia i Canvi Climàtic del CASE, que el CASE és el Center for Social and Economic Research, que és un think tank basat a Varsòvia. Ella ha treballat sempre en aquesta intersecció entre sostenibilitat, tecnologia low carbon, innovació i també, diguem-ne, quins instruments financers són necessaris per poder fer front als reptes globals. Ella té molt d'interès, i m'ho ha fet saber, té un interès particular en aquesta dimensió local de les polítiques de la Unió Europea i en les polítiques de veïnatge, i treballa molt sempre en projectes que van des de bottom-up, van des de baix cap a dalt, i això fa que treballi molt amb el Comitè de les Regions, amb informes sobre el canvi climàtic a la Mediterrània. Si anem a aquesta direcció, jo els he fet seure el següent a parlar seria el Sam Carter, que és fundador i el director de Resilient Cities Catalyst, que és una ONG global que té la seu a Nova York i a Atenes i que dona suport als governs i als seus socis per construir societats més resilients davant dels reptes futurs. Precisament aquesta organització, el Resilient Cities Catalyst, està actuant com a secretariat del MCAP. MCAP, crec que ens convenen saber les sigles ja perquè tenim moltes sigles sobre la taula. MCAP és The Mediterranean Climate Action Partnership, és una associació de governs de regions amb climes mediterranis que estan treballant com construir, com ser més resilients davant del canvi climàtic, i aquests dies hi ha una reunió a Barcelona i per això avui l'hem pogut convidar aquí. Porta treballant gairebé 2 dècades amb temes de resiliència climàtica a universitats, think tanks
i darrerament també com a director de gestió a la Fundació Rockefeller. A sobre és professor, té aquesta dimensió també universitària i per tant doncs, ha estat impartint docència a la Universitat de Columbia i també a la Universitat de Harvard i de Nova York. Després, en tercer lloc, intervindrà la vicepresidenta del Consell de Regió de Tànger, Tetuan Al-Hoissema, la senyora Rafia El-Mansouri. És vicepresidenta per segona vegada, és el seu segon mandat, com a la seva segona legislatura com a, no, en el Consell. Ha estat també membre del Parlament de Marroc, va ser-ho. Ella és doctora en Economia, per tant, doncs, té aquest coneixement d'economia i canvi climàtic i dins també del Consell no només és la vicepresidenta, sinó que també és membre del Comitè de Finances i Desenvolupament Econòmic. Amb la cosa també, quan parlem de canvi climàtic, les finances i el desenvolupament doncs, econòmic hi té molt a dir. I finalment tenim en Josep Canals Molina, secretari general de MedCities, que és una associació de grans ciutats del Mediterrani. Ell és secretari general des del 2019, Ell és biòleg i ha tingut diverses responsabilitats, ha combinat més la gestió també amb la política, ha estat alcalde, ha estat membre del Consell de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, ha estat assessor parlamentari aquí a Catalunya i també va ser assessor de l'alcalde de Bogotà, Colòmbia, actualment president de Colòmbia. He fet un resum molt ràpid de dels vostres currículums, em sap molt greu perquè és molt difícil resumir, però crec que era important que sapiguéssiu a qui escoltarem, perquè són gent amb una vàlua molt important. I amb això m'he menjat 10 minuts, cosa que us demano disculpes. A partir d'aquí sí que havíem plantejat una sessió com estructurada en tres blocs. Val? Intentarem mantenir-los, però resumint el primer. El primer gran bloc que havíem plantejat una sessió amb la qual volíem que cadascú parlés de quins eren els principals reptes que cadascú veia amb les seves diverses visions sobre canvi climàtic a la Mediterrània. El segon bloc que plantejàvem era de dir molt bé, aquests reptes com els aborda cadascú, com cadascú hi pot contribuir i finalment dir, bueno, doncs, si tenim uns reptes i estem treballant però encara continuen sent-hi, quines són no? els bottlenecks, els colls d'ampolla que fan que per molt que treballem, per molt que parlem, doncs no tirem endavant. Us sembla bé? Sí? Doncs faríem aquesta, si us sembla bé, faríem aquesta presentació. El que sí que hem de fer és resumir una mica la primera part, quan parlem dels defis, dels challenges, dels reptes, m'heu de dir tres, màxim tres, reptes, o sí, tres és una cosa indicativa, però que si podem resumir una miqueta, quins són els principals reptes que des de la vostra perspectiva considereu que han d'abordar les zones mediterrànies en matèria de canvi climàtic. Començo per la Carolina. Com que parlo molt de pressa, I speak very fast, I don't know if everything has been translated, espero que sí. I think we're good. Thank you so much for this warm introduction. Thanks so much for having me. Indeed, I think it's kind of a paradox that a Polish person living in Warsaw starts this discussion on the Mediterranean challenges. But believe me or not, it was actually way warmer in Warsaw yesterday than in Barcelona. So maybe the hotspots are here and there already. But jokes aside, I won't be talking too much about the climate itself, because I believe that since we have representatives from the region, they will cover it. Well, I'm sure of that. But perhaps from this research perspective, I will just come up with five challenges that somehow impede the climate change adaptation, mitigation at the very local level, which is my favorite level to work with. Having in mind some previous projects that I've worked on, especially the recent one on the water resilience in the Mediterranean, I would say that the biggest obstacle still, or the challenge as you've mentioned, would be the centralization of institutions.
institutional framework, meaning that there are still very, very few initiatives from the very bottom-up approach. Of course, it's the same for water, it's the same for the energy transition. If everything is coming from the top up, from the top. Top-down approach, it's very difficult. The second thing would be the lack of technical capacity and know-how at this very local level, which then again is very much needed to speed up with the transition. That of course have some impacts on the third point, so high initial costs. If there is no local know-how, of course, the technologies come from abroad, and hence they are way higher. The costs are way higher, but you know, it also includes the costs of traditional infrastructure, such as wastewater treatment, for example. The fourth point I would like to mention would perhaps be lack of knowledge and sufficient social capital. I know that this Arab Barometer survey shows that there is an understanding about the climate issues, but not to an extent that would satisfy all the actors in the region. And last but not least, with progressing industrialization and especially rapid urbanization, I guess that this lack of coordination here is definitely an issue. Okay. So yeah, these are my 5 points. I hope I was quick enough. Yes, I think it sembla que he anat tan de pressa que hem passat del primer punt al cinquè, al tercer, que era la pregunta sobre els reptes, sobre quins eren els bottlenecks, però és això, vull dir que estan molt enfocats. I m'agrada molt quan parlis això de manca de, no, del know-how. Tenim present que el Mediterrani ha estat sempre una de les zones, jo penso, el canvi climàtic, el clima sempre ha estat complicat a les zones mediterrànies. No? Per tant, nosaltres sempre parlem del know-how, no, que no en tenim, segurament som els que tenim més know-how, no? Més coneixement sobre l'adaptació al canvi climàtic, perquè hem estat tota la vida vivint en unes condicions àrides. Per tant, és interessant veure això, que com podem posar també en valor tot el coneixement tradicional que tenim nosaltres i la capacitat diguem, intrínseca d'adaptar-nos al canvi climàtic des de la Mediterrània. Sam, és el teu torn. Thank you. And yes, we have Poland. I live in New York, which is nowhere near a Mediterranean climate. But as was mentioned by Arnau, we have offices in Athens and we have an office in New York. And we are the secretariat of MCAP, the Mediterranean Climate Action Partnership. And so that represents, or that has representatives from 15 different subnational regions across 5 continents. So when we met as a group initially and started to identify what are the key issues related to climate impacts, we had to think globally. But what's so cool about working at the bioregional scale is that all of these places have very common issues and are dealing with very similar challenges because they're all experiencing climate change in a similar way because of their shared climates. So I can answer the question in 3 words: drought, wildfire, and extreme heat. And I'll add a fourth, which is water, and flooding, which kind of undercuts and kind of intersects with all three of those. So as a group, we've decided to prioritize those three key climate risks and have organized our program around that. Perfect. How's that? Good. Excellent. Yeah. Excellent. Faig una pausa publicitària. Abans el secretari general parlava de la Unió per la Mediterrània, parlava del MEDEC, el grup d'experts en canvi climàtic de la Mediterrània. Recomano llegir els informes, i una cosa que es parla en aquests informes és que parlem moltes vegades del canvi climàtic o dels efectes de canvi climàtic, però en el MEDEC parlem també de canvi ambiental, és a dir, moltes vegades el canvi climàtic només agreuja algunes qüestions, no? Perquè la suburbanització, l'urbanització en zones inundables, etc., això fa que s'incrementin els riscos, etc. Però gràcies pel resum també. Senyora vicepresidenta, quins són els 3 reptes? Quels són les 3 principaux défis qu'il y a en matière climatique? Oui, merci, bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs. Permettez-moi tout d'abord de vous remercier pour votre invitation
et c'est ma troisième participation de Mid 4 Days. Et donc, je suis très familiarisée avec cette chaise, avec son endroit magnifique, formidable, avec nos amis méditerranéens. Et en prenant l'édition, bien cette année, c'est que nous sommes méditerranéens. Aujourd'hui, au nom du conseil de la région Tangitouane Husseima, et je suis le porte-parole de la région du Nord, Royaume du Maroc, je dis aujourd'hui que nous sommes des Méditerranéens. Et je suis une Méditerranéenne, j'adopte les problématiques et tous les défis. Certes, les défis, ils sont là, mais il faut que je signale. Aujourd'hui, on n'est pas dans la phase de l'adaptation, on est dans la phase de l'atténuation, parce qu'on a passé tout un parcours, toute une histoire de défendre ou bien de débattre les changements climatiques. Les défis s'augmentent. Les incendies, les inondations, le stress hydrique est un point, ou bien des défis qui sont communs, des défis communs dans la Méditerranée. Alors là, le challenge qu'on doit aujourd'hui débattre, c'est la déclinaison de toutes ces recommandations qu'on va faire ressortir lors de la clôture de Mid 4 Days et d'autres événements. Voilà. Et après, on va discuter. Je vais pas trop accélérer. Parfait. Oui, merci. Très concis. I don't know if I'm going to speak in French or in but let's talk in Catalan, Pep. I per tu, quins són els reptes? El món de les ciutats, hem parlat, o sigui, la Carolina ha entrat molt des del punt de vista, no? Jo sé que també és un repte del canvi climàtic, la part institucional. El Sam, no? I la vicepresidenta han parlat molt més ja de qüestions, no? La sequera, els incendis, les inundacions. Tu com ho veus? Quins són, per tu, des del món de les ciutats, eh? Perquè jo crec que estem parlant d'àmbit de governs regionals, d'un govern regional, d'una xarxa de consells regionals, però tu des d'una xarxa de ciutats, per les ciutats quins són els principals reptes associats al canvi climàtic? Bon dia, moltes gràcies, em sentiu bé? Sí, sí? Et sentim. Fa goig tornar a coincidir amb tu, Arnau. Abans de tot, deixeu-me breument, perquè no me'n puc estar, de fer un record molt sentit a cinc persones, membres de l'Ajuntament de Gaza, que van ser assassinades per l'exèrcit israelià aquest cap de setmana. L'Ajuntament de Gaza és membre de Medcities i no podia estar d'aprofitar, ja que ens toca tan de prop, de traslladar aquest sentit record pels cinc companys de l'Ajuntament de Gaza terriblement assassinats per l'exèrcit israelià. Dit això, com dius que centrem en tres, per mi, en diferents escales, a mi sempre m'ha semblat que ja no només, i aniré per a les autoritats locals, que hi ha hagut molt d'èmfasi en l'adaptació i no tant en la mitigació. I a mi em sembla que falta èmfasi en la mitigació. A mi em sembla, jo, la meva tesi és perquè això representa canviar comportaments dels éssers humans, consumir menys, consumir diferent, gastar menys aigua, gastar menys energia, moure'ns de manera diferent, i segurament és més fàcil l'adaptació, entre cometes, perquè només vol diners, vol canviar infraestructures de lloc, que valen molts diners, però en fi, és senzill, jo, a mi, i aquest alcalde em sembla que és més senzill fer pedra que canviar actituds humanes, no? I jo crec que això és un repte. I aquí vaig al segon gran repte, que em sembla que falta una manca, hi ha una manca de percepció social encara, tot i que crec que lamentablement el propi canvi climàtic és el que fa crear consciència sobre canvi climàtic, és a dir, tenir els incendis i les inundacions més a prop, com les que estem patint al nostre país de Catalunya, per exemple, o la regió mediterrània, fa que es comenci a crear consciència que això va de debò, però a mi em sembla que ja encara falten les actituds que deia abans, de canvi del dia a dia. Hi ha reaccions encara quan es regulen el trànsit de determinats vehicles més contaminants a ciutats com Barcelona, per exemple, hi ha reacció ciutadana en contra, i per tant ens falta encara un esforç de percepció. I tercer, jo diria que va lligat també que ha mencionat la Carolina, des del nostre punt de vista dels ajuntaments, és la manca de poder, de competències i de recursos de les autoritats locals, que són els que han de poder permetre estar més a prop del ciutadà, generar més consciència i implementar. I la implementació és un aspecte clau. Estem a la dècada de l'acció de les Nacions Unides
i el més calent és a l'Aigüera, i això serà difícilment traduïble a l'anglès, i encara anem molt tard. We are running out of time. So, per tant, hem d'accionar. I aquí les autoritats locals són clau. I acabo. Es considera que entre el 60 i el 70% dels objectius de desenvolupament sostenible recauen sobre l'acció de les autoritats locals. Sense les autoritats locals no serà possible que arribem a aquests reptes. Molt bé. Doncs, Pep, gràcies. A mi, jo sóc el moderador, però aquí la gràcia dels que participeu és que podeu interrompre i podeu intentar, diguem-ne, dialogar entre vosaltres. Si hi ha algú que diu el moderador que vagi fent, però jo vull opinar sobre el que diuen els altres, m'ho dieu. Val? No, intentaríem que no fos ara parla un, ara parla l'altre. Si hi ha algun element que us ha interessat, perquè jo, a mi m'interessa molt el tema de la mitigació o l'adaptació. No és tan fàcil canviar consciències, però o sigui, hem passat de primer de mitigació a tot és adaptació, tot és caríssim, o tot hi ha la consciència de la gent, i l'IPCC ens recorda que fins ara hem fet només mala adaptació. Hem anat posant, l'IPCC, hem anat fent petites coses i el repte que tenim és majúscul en els sentits, amb la mitigació i amb l'adaptació. I aquí és, a vegades tinc la impressió, no sé vosaltres, que estem davant d'un tsunami, o sigui que estem fent petits, estem a la sorra de la platja mirant com venen les onades i creient-nos que les podem vèncer, i a darrere ve un tsunami que no sé si la podrem parar. Falca poètica, això és la part de poesia. Però això és un dels temes que sí que és important discutir, no? L'adaptació i la mitigació, què han fet, no? Des dels diversos governs o xarxes de governs en mitigació i en adaptació, com hi ha a vegades aquest discurs pendular, un pèndol, ara anem a mitigació, ara anem a adaptació, ara tornem a la mitigació. Són elements pel debat. Carolina, ara que us havia demanat és una miqueta, a no ser que em trenqueu vosaltres el guió, que ho podeu fer, i sereu convidats a fer-ho, si no, el que us demanaria és que expliquéssiu una mica què fa cadascú, quina és la contribució de cadascú, de les vostres respectives organitzacions, davant, no?, d'aquesta emergència climàtica, d'aquests reptes que hem vist. Des de perspectives molt diferents, la Carolina des d'una perspectiva més d'un centre, d'un think tank, no?, que treballa amb el comitè de les regions, el SAM des de la xarxa de regions, amb CAP, el govern, del Consell de Marroc i el Mid-Cities. Us sembla bé? Doncs comencem per... Explica'ns allò, ara és una mica explicar què esteu fent per resoldre això i teniu 5 minuts per explicar el que vulgueu de vosaltres i la vostra feina. Els heu de convèncer. It won't be easy, I guess. But yeah, I actually had a chance to work on the project, which was entirely about building aquaponic farm. That happened in Poland and in Norway, and we used rainwater to some extent for the circulation within the system. And I was actually quite surprised that so many aquaponic and hydroponic farms are here in the Mediterranean, working, functioning for decades now. So imagine my shock when I realized that it's not innovative. So all those agriculture 4.0 projects, which somehow relate regulations which are in place, innovative approaches, there's some sort of new technology involved. This is all very, very interesting. And I guess when we try to map those best perspectives, as we do at CASE, especially when we work for the Committee of Regions, so that the cities and regions can share those between each other, it's always very, very fascinating to see how different regions tackle the same challenges. And maybe I can just give you three examples of best practices, of success stories that I recently mapped when I was working on the water resilience project. The first thing would be the crazy amount of permits that are still waiting to be given in terms of pilots for carbon sequestration. We're talking about ocean-based marine carbon dioxide removal here. So I know that there are still some permits that are waiting, but if I'm not mistaken, last month the official pilot in
and the Italian coast of the Mediterranean has started, so this is already an example that we should all have a look at. The second thing, the very interesting thing which I recently came across was actually from Morocco, and that one was specifically about fog water harvesting. I found a region with lots of troubles when it comes to economy, when it comes to education, of course health-related issues, but one specific thing in that region is always there, and this is a fog. So a team of local NGOs together with international consortium of scientists actually came up with an idea that maybe there is a way to harvest this fog water, and they succeeded. So we're talking about some sort of technology that is built 1,000 meters above the sea level, which harvests fog water, then transforms it into pure freshwater resource that people in a couple of villages nearby can use freely. So just imagine the community impact of this project. Like, I mean, I was shocked when I found out. The third thing may be worth mentioning is still something which comes very much from the city itself. It's not as much focused on the cooperation with scientists or local CSOs, but it's about the Sponge City concept. I'm not sure how many of you are familiar with Sponge City concept, which originally comes from China, if I'm not mistaken, but basically there are two angles of that. First of all, we try to save the rainwater and wastewater, and you know it can happen with green roofs, for example. And second of all, we are trying to come up with ways that would prevent us from floods when such arrive. So it has those two angles. And the city of Izmir in Turkey quite recently actually introduced a very ambitious sponge city concept, which is part of the Green City Action Plan, which is heavily supported by the EBDR. So I'm just wondering why there's not many cities across the whole region which would do the same. Like, it's a very, very good practice. So why we cannot use it if we have it already. And yeah, that was my third case study that I guess would be worth seeing. Thank you very much. Moltes gràcies, perquè és molt bo també posar coses bones, és a dir, posar sempre la imatge d'on som i els problemes, però també al mateix temps no, buscar les solucions i posar en evidència les solucions. I per les ciutats, Pep, Med Cities, ja ho sabeu. Gràcies. Esmirna és membre de Medcities. Com? Esmirna és membre de Medcities. Doncs ja està, doncs escolteu, ja teniu tot lligat aquí. Sam, yeah. No sé quanta gent d'aquí, fes la pregunta, quanta gent coneix Medcap? No sé. Yeah, who here has known or heard about MCAP? Mediterranean Climate Action Partnership, which I just mentioned bueno, about. Bueno, yeah, bueno. That's good. Because we just launched at COP28 in Dubai, so we're only 6 months old as a partnership. So when you ask the question, what are we doing about it, we're getting organized right now. Mm-hmm. And this week, as you mentioned, is our first annual convening, so we want to come together at least once a year in one of the host regions, in this case Catalonia has been very gracious to host us, and do three things primarily, which is how we've organized our work. One is elevate learning, the other is accelerate action, mm-hmm. and the other is elevate awareness. So I think we need to kind of figure out, do research, learn from each other, exchange knowledge, and then we need to take action, we need to help each other take action, but we also need to raise the profile of the particular issues that Mediterranean regions face. Because in so many ways, they're the bleeding edge of climate impacts, and they have an outsized impact in their countries, in their nations, wherever they are, because Mediterranean regions tend to be such important centers of culture and economy and tourism. So by working in these Mediterranean regions, we're actually solving
problems in lots of other places as well, and we're addressing this kind of critical area and issue. I will say one of the two things to pick up on your comments is that in Chile and Western Cape, which are both members, we're exploring that fog harvesting as well, which is very exciting to me. Sponge cities are increasingly a topic of conversation that's coming up, and it's a whole different approach. And China's actually done incredible work on sponge cities, a lot of interesting things there. But I think one of the key issues that we need to solve together through, and I think MCAP will be helpful on this, is something you mentioned earlier, is the critical role of subnational governments, and regional governments in particular. For better or worse, we have organized our societies around political boundaries that just do not match up with the natural systems that really govern our species and govern biodiversity. And regional governments are more likely to relate to the natural systems than a city or a nation or a national government. Mm-hmm. And I truly believe that there's been a lot of attention on national leadership and international coalitions. There's been a lot of attention on cities more recently, but that regional layer is like the missing middle. And I think and what's so hard is that regional governments rarely have the authorities or the funding or the capacity to actually act and be responsible for those natural systems. So I think that's one of the key things we all need to work on. And I think we can be better advocates through something like MCAP. Thank you, Sam. I gràcies, Sam, i els millors desitjos per aquesta xarxa que aquests dies es troba aquí. Abans una la paraula al vicepresident, em sembla que un altre parèntesi de la catalana, si no m'equivoco, CREAF també havia participat en algun projecte de captació d'aigua, a partir de generació d'aigua a partir de la boira. Que sí? Perfecte. Senyora vicepresidenta. Yeah. Jo vaig quedar absolutament fascinat quan vaig venir a Tànger fa uns quants anys per la MedCop. Jo vaig anar a la MedCop 22, devia ser. Perquè el Consell... Sí, la deuxième edició. Sí, sí. Perquè el Consell no? ha fet sempre bandera doncs, de com el món regional mediterrani pot treballar plegats, no? per ser resilients del canvi climàtic. Com contribuïu des de el Consell doncs, una mica a ser més resilients al canvi climàtic, però alhora crear xarxes, no? participar amb altres regions o amb altres actors per intentar que siguin polítiques molt més sòlides. Oui, merci. Donc, c'est une question très, très pertinente et c'est la question qui m'a... Je suis là aujourd'hui pour répondre et pour exposer qu'on a fait dans le Conseil. Mais avant de commencer, permettez-moi de vous clarifier certaines choses. Adopter la problématique du changement climatique, comme ils ont déjà dit dans les panélistes et dans les mots d'ouverture, nécessite trois choses. Une volonté publique, une stratégie financière et une sensibilisation des citoyens. Le Maroc a pris conscience de ces trois axes principaux pour s'atténuer et s'atténuer au changement climatique. Et du coup, on a pris au Maroc conscience aussi ce qu'on ne peut pas résoudre certaines problématiques phares et grandes comme celle-là, sauf qu'on peut changer le mode de gouvernance territoriale et d'où on a lancé le nouveau mode de gouvernance territoriale qui est la régionalisation avancée, c'est-à-dire déléguer les pouvoirs du centre vers les régions, tout en croyant que les régions et l'acteur local et régional, c'est lui qui va gérer et défendre ces problématiques, soit sociales, climatiques et ainsi de suite. Mmh. Alors prenons l'exemple de la région Tangier-Tétouan al-Hoceima. Et en se basant sur les trois axes, et après, bien sûr, la signature de l'accord de Marrakech lors de la COP22, par Sa Majesté Mohamed VI, que Dieu le bénit, on a poursuivi les recommandations et on était dans l'obligation de faire décliner tous ces accords afin de tout d'abord diminuer les gaz à effet de serre, la
décarbonisation des zones industrielles et ainsi de suite. Alors là, dans notre région, comme vous savez, qu'on a des compétences propres partagées et transférées. Alors, la pierre angulaire qui traduit la volonté politique et aussi la stratégie financière, c'est notre PDR, c'est notre plan de développement régional. Le plan de redéveloppement est avec une volonté politique du bureau chapeauté par M. le Président, c'est Omar Mourou, et il a été voté par tous les membres du Conseil, a pris comme volonté politique de mettre les changements climatiques parmi ses priorités et nous lui a dédié des fonds financiers et aussi la recherche des partenariats dans d'autres régions et surtout que le partenariat, ce sont des compétences propres des régions maintenant dans le nouveau mode de gestion qui est la régionalisation. Alors, le diagnostic de résultats des changements climatiques, on les partage, nous, les Méditerranéens. Notre région a subi des incendies énormes. Et je vais vous donner un chiffre. En 2022, le cèdre, des plantes qui sont rares. Et l'écosystème écologique. Alors, pour nous, on a pris conscience, on a l'incendie, on a le stress hydrique, on a les tremblements de terre, Al-Husseima. Alors on a pensé, et cité dans notre PDR, de créer une plateforme régionale dédiée, possède de la logistique, l'expertise pour défendre ce genre de problématiques ou bien des catastrophes naturelles. Alors, en ce qui concerne le stress hydrique, c'est une chose qu'on ne peut pas la temporiser, parce qu'on ne peut pas avoir de l'eau. Alors, on a construit une station de dessalement qui est maintenant opérationnelle à la province de l'Husseima, et on a lancé l'étude pour construire une autre station de dessalement à la ville de Tanger pour défendre ce stress hydrique. Mais si le PDR est très ambitieux et très fort, nécessite beaucoup de fonds pour faire décliner. Et je vais être franc avec vous, c'est qu'on a participé à beaucoup de colloques, à beaucoup de discussions, de débats sur les catastrophes ou bien les changements climatiques qui causent des catastrophes naturelles. Mais je suis désolée de dire que jusqu'à aujourd'hui, on n'arrive pas à décliner nos accords ici, à part les budgets des régions. Et quand on fait des partenariats, c'est toute une procédure et chaque année nous pousse à la deuxième année. J'aurais bien aimé qu'aujourd'hui, on va donner les résultats de l'année dernière. Qu'est-ce qu'on a fait dans nos partenariats? Qu'est-ce qu'on a décliné de nos recommandations lors de ce débat? La région du Nord, bien sûr, est une région pilote au Maroc dans le domaine de la gestion de la problématique des changements climatiques. Et on a organisé pour la deuxième fois, parce que la première fois c'était à la région PACA, et puis la deuxième fois c'est la région du Nord qui a organisé la MEDCOP Climat dans cette édition 22. Et on a organisé la troisième édition l'année dernière, mais la question qui se pose pour nous, les politiciens de la région, ou bien les gens qui gèrent la région, c'est qu'on veut institutionnaliser ce genre d'événement méditerranéen et trouver des partenaires. Quand je dis partenaire, c'est pas totalement la recherche des fonds, mais des fois la recherche d'expertise. Quand j'ai parlé de parcs ou bien de plateformes dédiées aux catastrophes naturelles, on a besoin d'expertise. On peut acheter la logistique, on peut acheter les matériaux, on a déjà acheté le terrain, mais on veut l'expertise, on veut l'échange entre nous, les Méditerranéens, et on veut des formations. Alors aujourd'hui, je saisis l'occasion de vous inviter de participer à la prochaine édition qui sera l'année prochaine de la MEDCOP Climat. Et j'aimerais bien qu'on institutionnalise nos relations et on veut vraiment, vraiment
une représentativité forte, qualifiée, qui peut défendre des problématiques méditerranéennes et pas la problématique de la région du Nord. Merci. Gràcies. Jo crec que vicepresidenta, he plantejat alguns temes, o sigui, segurament la cruesa del... Perdó. Sorry. No, quin problema. Una mica, jo crec que he plantejat, no, quan parlava dels incendis forestals i l'impacte, que, o sigui, segurament la Mediterrània, no és que segurament, és que tots els informes científics tots estan posant les regions mediterrànies com de les zones més vulnerables davant del canvi climàtic, i no des d'un punt de vista ambiental, sinó també econòmic i social. És a dir, en aquests moments, ja fa molts anys que parlàvem que el canvi climàtic el veurien els nets, l'estem veient ara, i que el canvi climàtic afectava els boscos, i hem descobert que els boscos són aquells elements que ens proporcionen uns serveis ecosistèmics, no?, dels quals ens beneficiem com a col·lectivitat, i que per tant el canvi climàtic i l'aigua també, i qualsevol cosa que afecta, no?, el clima està afectant a uns aspectes molt sensibles de la nostra societat i la nostra economia, i que per tant ara ens hem de posar, perquè el repte que tenim és majúscul, no?, i aquí la cooperació és extremadament important, no?, una cooperació econòmica, però també una cooperació amb coneixement, no?, i amb capacitat d'intentar buscar solucions compartides que són òptimes per a la regió mediterrània i que per a altres regions del món segurament no tenen el sentit. No? Però això també és important, aquest element de reivindicar des de la Mediterrània, reivindicar la importància, no?, de la lluita de la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic. Fa uns quants anys, poso l'exemple, quan a Brussel·les es debatien directives sobre, no?, i es parlava sobre aigua, i es parlava sobre incendis, es parlava sobre sequera, i molts països del nord no hi entraven, això era el sud. Ara es comencen a trobar els mateixos problemes que ens trobàvem al Mediterrani fa 15, 20, 30 anys. Bé, doncs potser nosaltres també com a mediterranis hem de posar, com a regions mediterrànies, hem de posar en valor aquesta experiència i coneixement que tenim. Que moltes vegades crec que no ens mirem prou el nostre coneixement, la nostra expertesa, que és perfectament exportable, no? I trobar aquests elements de cooperació per posar aquest talent conjunt i elevar-lo és important. Pep, jo crec que hem anat centrant i hi ha missatges molt potents. Tu ara, ja, per últim, diguem-ne... No, ja no. El teu serà molt rellevant. I una mica tenim el temps just, ja sempre pateixo pel temps, que és un recurs finit i no renovable. Val? Des del món de ciutats, què s'ha fet amb vosaltres, diguem-ne, i com pots complementar una mica des de la visió de les ciutats? No vull estressar, tenim 4 minuts per la teva resposta. Per això no estic mirant, jo no miro l'organització perquè no em vagin fent controls del temps, però anem ja una mica cara a barraca, diguem-ne. Des del món de les ciutats, de la xarxa de ciutats, què esteu fent? I com, no sé si pots posar, no? Abans has reivindicat el paper de les ciutats també amb els ODS, però posa algun exemple d'allò que sigui... primer, que ha fet MedCities a nivell d'impuls, i també si hi ha algun exemple d'alguna gran ciutat del Mediterrani que diguis, mira, val la pena que ho conegueu. També aquest esperit de dir, mira, tot és molt complicat i és molt difícil, però hi ha bons exemples, no? Hi ha bones iniciatives. Bé, doncs, sens dubte, ja van generar una mica el context des del meu punt de vista de la manca d'acció, però la manca d'acció a una escala gran. Evidentment, nosaltres el que fem sobretot és implementació. A mi m'agrada dir que MedCities és capaç de transformar aquells programes en pressupost de diferents institucions europees o catalanes en projectes concrets sobre el territori per ajudar a capacitar els nostres ajuntaments, justament perquè no tenen, la majoria d'ells, que són del nord d'Àfrica i de l'Orient Mitjà, no tenen les capacitats, els recursos humans i financers per poder dur a la pràctica i aterrar aquests projectes. Per tant, el que fem és ajudar-los a implementar projectes quan ells no tenen aquestes capacitats. Segon, estendre la transferència de coneixement de manera molt pragmàtica, i aquí, com passa en algunes sessions, també veig oportunitats d'aliances i amb MECAP, en el sentit de com podem
aterrar. Vull recordar també, per exemple, que som signataris de la Declaració d'Edimburg sobre com les entitats subestatals poden ajudar a la protecció de la biodiversitat. Per exemple, estem en l'escena també de la restauració ecosistèmica per part de l'ONU i en això anem treballant, en casos concrets. Perdó, si em permets també, ja abans d'entrar en els casos concrets, molt ràpidament, a part d'això, de fer aquesta transferència de coneixement i de ser molt pragmàtics, també això ens permet jugar un paper polític d'enviar un missatge. Som l'única organització que sapiguem, de caire local, implementador, no declaratiu, primer som implementadors i després declaratius, que som de les tres bandes de la regió mediterrània, per tant tricontinental, amb una capacitat d'implementació gran. I això també ho volem posar en valor, com treballant amb altres actors, i el cas és la Medcop Alliance, que dona suport a aquest acte, amb el govern de Catalunya, amb la CRPM, amb l'Euroregió Pirineus Mediterrània, etc. I per tant, de treballar, no competir, sinó treballar plegats. I en casos, i per exemple, també em deixava amb la Convenció de Barcelona, que l'any que ve fa, el 95 es va reformar, per la protecció de la mar Mediterrània, com també aportant la visió de les autoritats locals a com aterrar aquells protocols que aprova la Convenció de Barcelona sobre la protecció de la mar Mediterrània. Casos concrets, ACIMA Tunis, projecte estratègic, pla estratègic de Tunis, lligat als objectius de desenvolupament sostenible, com localitzar-los, i a partir d'aquí treballant amb Tunis i donant exemples pràctics, per exemple, reduir l'impacte i millorar la gestió de residus de manera més sostenible, com acabarem amb una conferència internacional o amb una difusió de coneixement perquè totes les autoritats locals de la regió mediterrània puguin veure com es pot planificar de manera estratègica vinculada als ODS. Altre exemple, a Gavés. Pots anar més a poc, eh? Sí? Sí, pots respirar. Sí, bueno, pots respirar, però si... Pels intèrprets, perquè veig que... 4 minuts no dones... No, però... Molt bé. Gavés, una ciutat també de Tunísia, en la qual estem fent, tots aquests són finançats per la Unió Europea, estem fent un pla de recuperació, de planificació i recuperació de les fonts pròpies d'aigua. En diem, entre el nostre argot, fonts no convencionals, perquè són les que no venen de tubs, però a mi m'agrada dir que són les més convencionals, perquè són les de sempre, són la pluja i els aqüífers. I per tant estem ajudant a com Agavés planifica les seves fonts pròpies d'aigua, de l'oasis, dels seus oasis, de les seves fonts pròpies, de la pluja, recuperació de pluja, des del punt de vista de la planificació, de reglamentació local per als dipòsits de pluja, allò que deies tu del coneixement que té la regió mediterrània, de les tecnologies ancestrals també, i vull recordar que la Càtedra UNESCO Sostenibilitat amb seu a la Universitat Politècnica de Catalunya té un treball en aquest sentit molt interessant, i vam fer una conferència fa uns mesos, i casos d'aquests concrets, com un altre també, mobilitat sostenible a Sfax, també a Tunísia, o la implementació d'Albert Urbà a l'Orient Mitjà, Betlem, Saida, Assalt. Com això, més enllà d'impactar aquests llocs concrets, MedCities després el que fa és difondre aquest coneixement entre els 80 membres de la nostra xarxa, i també de vegades convidem a gent externa, i per tant, aquí és, i acabo jo per posar aquest èmfasi, nosaltres som importants, però som molt petits. El nostre impacte és molt petit, siguem realistes. Per tant, el que necessitem és un salt d'escala importantíssim. I és un missatge també que transmetem també a la Comissió Europea, perquè també participem en projectes InterregMed, en el Community for Living Areas, el Dialogue for Nature, participem en InterregMed, però hi ha un corpus de coneixement i d'experiències al final d'aquests projectes que no sabem en què queden més enllà que arribin a la Comissió Europea. I nosaltres els hem anat a difondre al Parlament Europeu, al Parlament de Catalunya, perquè el tenim aquí, és el Parlament del nostre país. Els hem traslladat també a l'Assemblea Parlamentària Mediterrània, que és membre observador nostre. Però com podem, tots plegats, fer un salt d'escala perquè qualsevol alcalde sàpiga que hi ha uns instruments i uns exemples, bons casos i errors també, dels quals se n'aprèn molt, per poder implementar i aplicar de manera immediata, que és el que necessitem. Doncs gràcies, Pep. Jo crec que també són missatges molt, molt, molt potents. Fem una cosa, David, em dono 5 minuts més, sí, és el moderador següent. Farem dues cosetes. Primera, dieu-me, o sigui, he anat apuntant alguns, però si ara féssim allò, la carta als Reis, què vol dir? Quina és la principal qüestió que caldria resoldre des de cadascuna de les vostres perspectives, no?, per fer un pas amb la resiliència climàtica? Teniu 2 segons per pensar. Algú s'atreveix? Torna-hi. Què vols? Vull
he anat verbalitzant una mica, algú és fons de finançament, l'altre és potser manca de, no, la dificultat de xarxa, de crear, de fer florar el coneixement. Quin és la, si ara trobéssiu la pedra angular, si haguéssiu de posar la clau de volta, no, aquell punt que permetria que les polítiques climàtiques funcionessin a la Mediterrània, quin seria el principal element que vosaltres, des de les vostres respectives visions, diríeu, això és crucial, aquest és el punt, o un dels punts. És molt difícil dir el punt, perquè són molts factors, però quin és aquells elements que, on caldria posar èmfasi? A vegades potser no sou vosaltres, sinó que de manera, és una demanda d'algú superior, potser Pepa, que deies tu ara de l'existència de fons. Quina és la carta dels Reis que faríeu, que aquesta pedra angular, aquest diamant que proposaríeu a l'audiència perquè també em prenguin notes i potser l'any que ve, no? L'any que ve potser vinguem aquí dient, algú surti dient, mira, vaig emportar-me aquest missatge i estem fent els possibles per, no sé, governs o altres organitzacions per fer-ho possible. Puc continuar parlant per donar-vos més temps per pensar, però si no, Pep, vicepresidenta. Sí. Oui, parce que vous m'avez excité pour être la première à répondre, parce que tu vous avais dit que on va écrire une lettre au Père Noël. Oui. Alors je vais lui dire, Monsieur Père Noël, là on est en train de débattre une problématique qui est aléatoire. On ne peut pas prévoir son résultat définitif. C'est le futur. On ne peut pas déterminer c'est quoi le futur. Est-ce que vous pouvez nous répondre c'est quoi le futur de cette problématique? La réponse est non, il ne peut pas. Alors, s'il vous plaît, Père Noël, essaye de nous donner les fonds et les ressources et l'expertise pour au moins assurer une durabilité de 5 ans, une durabilité de quelques années, parce qu'on ne peut pas prévoir qu'est-ce qu'on va vivre d'ici 10 ans, d'ici même un an. Ouais. Alors c'est ce que je vais écrire au Père Noël. Merci. Parfait, merci. C'est difficile de parler de Noël avec la chaleur ici. Mais... si, Sam. Yeah. I really appreciate that comment because while you can't know the future, you can understand the uncertainty. Yeah. And one of the reasons that my organization exists is to help raise awareness about what it means to really be resilient. And that was a lot of the work I was doing at the Rockefeller Foundation prior to this organization. And I teach this a lot with students in where I teach. If there was one thing, I would invite people to think bigger and act quicker. Because I think we spend so much time planning and trying to know exactly, let's get it down to the 0.01 percentile of what it might be. We need to take risks. We need to try new things. We need to be bold. When I think about resilience, I think it involves three specific capacities. I think it's absorptive capacity. You need to be able to receive a blow when something bad happens. It takes adaptive capacity, which we're talking about a lot more now, adaptation. What does adaptation mean? And that's about changing elements of the system so that, you know, you can kind of lessen the impacts and kind of shift things around. But it's the third capacity where I don't think we're doing nearly enough on, and that's transformative capacity. This is about fundamentally rethinking our relationship to nature, the way that we organize our societies, the way we resource ourselves and our neighbors. And we're not going to get that change that's actually going to allow us to manage that uncertainty without thinking much bigger. So if anyone can do that, just snap your fingers. Next year, we'll figure it out. That'll be great. Thank you, Sam. Caroline. Actually, my wish would be very similar to what Sam has just said. It's about changing the narrative for this resilience by design. And what I mean by that is also the involvement of very, very local communities. If you don't have the ownership of ideas, if you don't come with ideas locally so that they are tailor-made, so that they are, you know, in accordance with local regulations, but also possibilities and capabilities, nothing's going to work out. So this is the change of a narrative that I see as my biggest wish for the next year and decades. Thank you. Hi ha una qüestió important, eh? Hi ha qüestions, some questions narrative. We need
a narrative, we need also the capacity of, say, of taking risks and using transformation, that this word, transformation in a real sense, because we are just making, we are just talking about transformation, everything is transformative, but we don't see that the transformations that we need. But it's important to have this narrative that is, let's say, built with the implication of all stakeholders. Pep, el teu somni, el teu desig. Són dos que van lligats. Un, per tornar a l'inici, és tenir unes autoritats locals apoderades amb competències i amb recursos. Torno sí. a dir, estic convençut que sense això no ens en sortirem. Des de dalt és impossible fer-ho només. Per tant, una aproximació d'això que abans comentava, nosaltres som això, però cal molt més. I a mi em sembla que el marc ja posats a fer, que ara pot semblar impossible en l'actual context geopolític, però l'estratègia mediterrània, regional, macroregional mediterrània, de la qual parlava la consellera i que hi ha tants actors que estan aquí participant, i és una estratègia macroregional que ha aprovat el Parlament Europeu i que el diputat Alfonsi va defensar, que ha aprovat el Comitè de les Regions, en el qual vaig poder també participar per defensar aquesta proposta. Més enllà de ser europea, vol ser per Mediterrània. Això és la dificultat. Però, posats a desitjar, a mi em sembla que aquesta estratègia, no només com a estratègia, sinó que no es parla tant perquè és el més difícil, sinó creant un òrgan d'acció que permeti fer finançaments creuats, que permeti tenir una estratègia compartida. La Unió per la Mediterrània no és això, però és un exemple de cooperació política o que volia ser cooperació política en el marc d'aquesta línia. Aquesta estratègia macroregional, si som capaços de donar-li contingut i que, com és el cas de la regió del Josema, s'ho creuen també des de l'altra banda del Mediterrani, que no es vegi com una cosa imposada des d'Europa, sinó que ha de ser pel Mediterrani. I, molt important, coparticipada també amb els ciutadans. I aquí, si em permet, ja per acabar, la setmana passada vaig fer de moderador, com tu, amb una sessió de la Global University Network for Innovation, la GUNI, i com les universitats podien sortir del seu Ivory Tower, no? Poden sortir al carrer. A mi em sembla que és clau també que aquest coneixement d'ara que parlàvem es faci intel·ligible i creïble en una societat que d'un aspecte va cap al terraplanisme i cap al negacionisme. I per tant, hem de ser capaços d'arribar millor, de dir no, el que està passant és real i ens afecta a tots. Va. Va ser aquest moment per fer de ponent, perquè no puc... D'acord, totalment d'acord, però món de la ciència. El coneixement, hi ha molt coneixement. Molt poques vegades aquest coneixement arriba a la presa de decisions. Per tant, o sigui, hem de continuar investigant, sí, però hem d'entendre, hem de fer que en aquests moments les decisions que es prenen s'han de prendre sobre la base del coneixement existent. I tenim present que hi ha moltes realitats diferents i que, per tant, hem d'entendre moltes narratives que existeixen i moltes visions que existeixen en els mateixos territoris, però la ciència ens marca unes línies que hauríem de ser capaços de fer-les servir tant les polítics com les persones de la societat. I això, de la societat. I això és el que encara no acaba de passar. Ara que no ens és el moderador, hi ha alguna cosa que no us hagi preguntat i que vulgueu dir? Hi ha algun missatge final, alguna qüestió que us hagi faltat dir, que vulgueu compartir? Si no... D'acord. Doncs, ho deixem aquí. Gràcies per participar.